Vaig presentar la candidatura de la residència Faber, en aquest cas d'innovació, engrescada per la Clara Noviola, perquè havia fet una altra residència, en aquest cas d'urbanisme. I una de les coses que em cridava molt l'atenció era que per primer cop podia fer una residència aquí a Catalunya amb una temàtica d'innovació, no? Una temàtica, perquè normalment sí que m'havien parlat de residències artístiques, etc., però en aquest cas d'innovació pedagògica, que m'encanta, no havia tingut mai l'oportunitat de veure-ho aquí a Catalunya. Per tant, estava molt engrescada i vaig veure la gent que venia i realment estava molt motivada a presentar i que m'acceptessin a venir aquí a la residència. El millor d'aquests dies aquí a la residència Faber ha estat el contacte amb persones de tot el món. Hi havia persones de Canadà, de Mèxic, d'arreu també de l'estat espanyol, i realment hem fet una convivència molt maca i hi ha hagut un intercanvi d'idees, de pensament, d'opinions sobre la innovació pedagògica que m'ha aportat moltíssim i crec que em pot aportar en un futur a les properes idees en aquest cas d'educació, art i territori que estic tocant. També un dels aspectes que m'encanta és estar en un entorn com aquest, com Olot, i una de les coses que m'ha agradat és aquest contacte amb el municipi. Gràcies a les persones que estan treballant aquí a la residència Faber ens han permès connectar amb el territori i poder fer un retorn i poder parlar amb centres d'aquí educatius, poder organitzar alguna xerrada, etc., que et dona aquesta, que no estàs tancat en un lloc, sinó que et dona aquesta amplitud d'estar rodejat d'estar en un entorn, en un entorn privilegiat i en un entorn on pots participar. Recomanaria la residència Faber perquè hi ha un respecte cap al teu treball, és innovador perquè tracta molts temes, moltes temàtiques, hi ha un respecte cap al teu treball, hi ha un respecte cap al lloc on estàs i hi ha una motivació per l'intercanvi amb altres països. Per tant, això ha sigut per mi el més important i per això ho recomanaria.